dos minuts passen de les 7:30 de la vesprada, d'aquest primer dia oficial de la Fira i Festes de Gandia. Les portes estan obertes per a tota la ciutadania de Gandia, de la comarca, de les comarques veïnes, visitants, turistes, per a disfrutar de la Fira i Festes de Gandia. Molt bona vesprada. Estem així, en aquest segon programa especial dedicat a la Fira i Festes de Gandia. Així, en el Passeig de les Germanies, disfruten de l'espectacle que suposa la Fira. Anem a fer moltes entrevistes i volem ja directament rebre a la primera convidada d'aquest especial Fira i Festes de Gandia. Ella, de fet, és la regidora de Cultura i Fira i Festes de Gandia en l'Ajuntament de la Ciutat Ducal. Malvina Sanda, molt bona vesprada. Bona vesprada, Daniel. Ja va de bo. Primer dia de fira, no? Oficial. Ja va de bo. Ja li hem donat el toc d'eixida i allà anem des d'este matí sense parar en el tio de la porra. Malvina, ha disfrutat de la Fira i Festes durant molts anys com a veïna de Gandia, però la primera experiència en la Fira i Festes com a regidora de Cultura i delegada de Fira i Festes de Gandia. Un toc especial. Molt especial, molt diferent. Estem acostumats a gaudir de la festa d'una forma totalment desenfadada. No donem importància realment a tot el que n'hi ha, a tota la gent que està ahí treballant i fent coses per la ciutat perquè quan vinga una persona de fora o un veí estigui acollida. El veure la feina que s'ha fet des del departament i estar darrere d'aquesta feina i ara veure que es posa en marxa és molt emocionant. Estic molt emocionada. De fet, com diu en el llibre de festes, no? De la Fira de Festes de Gandia, és una fira, és una festa feta entre totes i tots, per a totes i tots, participativa al 100%. La Fira de Gandia és un punt de retrobament, sobretot. Jo penso que la gent de Gandia és com que es posa en marxa, els xiquets comencen a escola, la gent torna de la platja, es troben en una fira, i una fira molt activa, feta per tots, perquè n'hi ha un gran equip de persones, per no dir quasi tot l'Ajuntament, jo penso que tots els departaments participen d'esta fira, i feta per als veïns i per als turistes també de Gandia, perquè és una festa acollidora on tot el món pot endur-se molt bons records. Tenim així, de fet, vostè diu, la Fira i Festes més especial, amb l'arribada de la tardor, arriba esta cita. És que estem parlant d'espectacle i d'ofertes culturals, artístiques, tant les arts al carrer com els diferents espais tancats de primera fila. És a dir, n'hi ha un alt nivell en l'oferta cultural de la Fira i Festes de Gandia. Hi ha un altíssim nivell, i un altíssim nivell que no es concentra sols en un punt de Gandia. Sí. El Serrano té el circ mundial xinès que és espectacular, les obres que es fan en el Prado també tenen un nivell alt, per no parlar dels concerts, que jo penso que Anna Mena, una persona que ara està en un punt... Arrasa! Totalment és internacional, ara mateix està llançant la seva carrera internacional, per no parlar d'Alaska, que, bueno, que vaig a dir de Fangoria en els seus himnes. Pense que la Fira i Festes de Gandia és una de les més importants, per la gran quantitat d'escenaris que es maneja, pense que no hi ha poble i, bueno, per les rodalies, que puga tindre una fira en tants espais, tants escenaris diferents i en tant de nivell en cadascun d'ells. Jo no sé, Malvina, ja tentada per algun dels concerts? No sé per què Fangoria no faltarà. Fangoria tinc que estar i Anna Mena també. Estaré en tots els concerts, així com en tots els que estiga i que puga en la Marquesa per poder fer-me el vermudet a l'hora del vermudet. Fantàstic. Que això és el Marquesa on the rock pel matí i per la nit, això és, vamos, no m'ho puc perdre. I el mosset, si volen concerts... Així és, per exemple, si comentaris a les 11 de la nit, està ahí, bueno, i ara a les 8, a les 20 hores d'ací, no res, d'ací exactament uns 44 minuts arranca aquest espectacle epiromusical que dona el tradició oficial a la Fira i Festes, que també és una aposta forta. Sí, d'ací uns minutets anem a replegar a la família Borja, que arribarà des del Palau Ducal i eixirà des d'allí, arribarà a l'Ajuntament i prendrà l'Ajuntament per a començar en aquest espectacle epiromusical que és el que li donarà ja el tret d'eixida definitiu a tot el que és la fira, malgrat que la fira ja la tenim en marxa des de fa un cap de setmana enrere, com saps, sempre comencem un poc abans, i avui penso que ja, d'alguna forma, ja l'hem oberta, però aquest espectacle piromusical marcarà un antes i un després. El que diem sempre, i a mi m'agrada recordar-ho, el patró de la ciutat, no? Sant Francesc de Borja, si es sal al cap,
estaría ben content de veure com la seva ciutat disfruta d'aquest espectacle, no? Estaria ben content de l'espectacle, estaria ben content de que foran el seu honor i estaria ben content perquè cada vegada la gent el coneix més i s'han fet més coses a aquesta ciutat per a que es conega. Al final Gandia és una capital cultural i com a tal molts dels events culturals que ha fet i lúdics també van entorn a Francesc de Borja i pensé que a Francesc de Borja devien de posar-lo en el lloc on necessitava i on tenia que estar. Bueno, pues això no fem més que començar a disfrutar-ho bona cosa. Igualment. Com a regidora, com a ciutadana de Gandia. Balbina, moltes gràcies per ajudar-nos a arrencar aquest segon programa especial, Fire Festes. Gràcies a tu, com sempre, Daniel. Gràcies. Una abraçada. Una abraçada. Fins ara. Seguim nosaltres i també està ahí, en la línia d'entrada i eixida, al recinte final, Sandra Albert. Hola, què tal? Molt bona vesprada, Dani. Això està ple, dona alegria. Ara sí que sí, ja estem en festes, ja estem en la fira i festes. I jo, com sempre, així, a peu de carrer, estic molt ben acompanyada. Bona vesprada. Bona vesprada. Eres de Gandia, com et diuen? Presentem-se primer. Hola, me dic Marta i sí, soc d'ací de Gandia. En ganes de fira ja. Moltíssimes ganes. I què és el primer que, bueno, no sé si esta matí has pogut viure el tio de la porra. No, no l'ha vist, però sí, algunes, ja tinc ganes així de festes i de tot. I de la fira, quin espai, diguem, les atraccions, la fira musical, perquè tenim una programació molt àmplia, què és el que més t'agrada? Pues la fira, les festes, en plan tot, les discomòbils i tot que fan així són molt bones. La festeta, no? La festeta és el que m'agrada a mi. I alguna atracció que sí o sí sempre has de muntar? El Rocket. I això no falla, no? Mai falla, mai. Aneu a la fira ara, veritat? Sí, anem ja ara a la fira. Bé, doncs a disfrutar de la vesprada i d'esta fira i festes de Gandia. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies. Bueno, pues ahí está, ven, la primera conexión. Tornarem a parar amb Sandra perquè volem conèixer un poc l'opinió de com està la gent que entra o eix del recinte final. La veritat és que avui hi haurà molta més activitat que ahir perquè ja està en marxa oficialment la Fira Festes de Gandia. N'hi ha moltes ofertes, moltes de caràcter cultural. Per exemple, poden aprofitar estos dies, tant avui com demà dissabte, per a visitar la Sala Municipal Coll Ales de Gandia, una exposició, el seu títol, Matisos d'inspiració explorant la bellesa del món. I el seu autor està amb nosaltres en este set, Ausias Fuster. Ausias, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, vaig parlar amb tu en Ràdio Gandia Ser i volia que t'acostares, no?, en este raconet perquè la gent aprofitara, no?, la teua proposta artística en la Sala Coll Ales. Art abstracte, estem parlant, important per a tu, Madrid, Alacant, València, però estàs en la teua ciutat, natal Gandia, satisfet. La veritat que sí, la veritat que com vàrem estar parlant, per a mi és un plaer poder oferir la quantitat d'obres, un total de 42 obres que he pogut preparar per a aquesta exhibició i poder-ho fer a ma casa, no? Que al final, com bé dius, és un trajecte de diferents ciutats, però ja ha tocat casa, ja ha tocat a la 55, ja ha tocat estar a casa. Així és. I això podríem dir diverses col·leccions, no? Parlem de terra, arena, univers, mar i sinergies. Quina és la teua proposta artística? A veure, un poc la proposta artística és basant-me en un poc el que em defineix, no? Que és la pintura d'investigació. A partir d'esta base, anar referenciant en textures a tot allò que tu has comentat i un poc fer aquestes col·leccions perquè en aquesta xicoteta retrospectiva que podem trobar a l'exposició la persona que visita l'exposició puga veure en referència a cada cosa. Jo no sé, podem veure obres? Són obres que ja han estat exposades, algunes són inèdites que les podem veure a l'Ancollales, o és suposo l'evolució dels últims anys teus com a artista? Perquè tu eres llicenciat en Belles Arts, no? Sí, així és. Un poc el que jo he intentat presentar així són obres inèdites i preparades per a l'exposició, excepte tres obres que ja he repetit, en concret una que va ser
el meu projecte final de carrera, del qual estic molt, molt orgullós d'ella, i m'ha acompanyat en totes les exposicions, que és al final el quadre de 2 metres per 2 metres que he presentat amb tot el material publicitari de l'exposició. Molt de temps fa, crec que són quasi 20 anys, no? Quasi 20, ja anem per el 20. Estàs satisfet de la teua evolució, que jo suposo que haurà tingut una evolució canviant, no? T'hauràs enriquint com a artista. Sí, al final tu penses una cosa, els artistes anem un poc com agafant tot allò que ens permet, a partir de la investigació, ens permet anar evolucionant, no? Jo recordo els primers quadres molt en 2D, un plano molt, o sigui, molt plans, i fixa't en què ha acabat, no? Ja els quadres és un poc el mix de pintura-escultura, si el dones compte. Agarrant aquesta volumetria, obra molt matèrica, i un poc és, com el deia en la entrevista l'altre dia, no? Que per a mi el meu somni era fer una exposició de pintura-escultura, però com no pot ser, he intentat integrar-ho tot a la vegada. Tu has dit que és un poc el resultat de les teves experiències, dels teus viatges, però que ningú espera veure tal país en esta obra, l'altre, no es tracta d'això. No, és més, he intentat confondre l'espectador, perquè tu vas a veure l'obra, vas a pensar, doncs ha treballat en madera, o ha treballat en ferro, o ha treballat en ceràmica, però realment no és el material que potser estan veient. Era un poc veure com interactua l'espectador en l'obra, i per a mi això era el meu acomès, no? En aquesta part de la mar, jo suposo que no podies evitar, no? Que com a ciutat de Gandia, que la tenim ahí a un tir de pedra al costat de casa, havia d'estar present, que forma una part important de la teua vida, no? Com a persona, la mar. Al final, pensa que les persones que estem acostumbrades a la mar, al sol, al bon temps, és molt difícil que mos ho lleven de davant, no? Però al final, com bé diu, l'exposició és una xicoteta retrospectiva per totes aquelles vivències que jo he pogut tindre en els meus viatges, tant de plaer com de treball, no? I com no, la mar està present, perquè jo al final soc d'ací i una publicitat directa de Gandia és la mar i el bon temps, no? Així és. Bon reclam turístic també per a la ciutat de Gandia com a destinació turística. Tu eres jove. Tu eres conscient del llarg camí que el queda en el món de la creació, de l'art, tu estàs disposat a continuar empapant-te com a artista, continuar aprenent? Sí, la veritat que és un repte que porto molt interioritzat, perquè a mi l'art m'agrada, estudiar bellesa és precisament per aquest mateix motiu, i el millor de tot és que en això no caduques. Al final vas influenciant-te de diferents tendències i diferents tècniques, i al final el poder expressar-ho en obra i sobretot obra gran, que és un poc el format que me caracteritza, doncs molt millor, no? Bueno, d'ací un quart d'hora, són les 8 menys 4, a les 8 tanca la sala Collales, però demà dissabte, per a que la gent ho sàpiga, de 10 i mitja a 1 i mitja i de 5 a 8 de la vesprada està oberta la sala Collales, que acull la teua exposició, coincidint amb la Fira i Festes de Gandia, que jo suposo que també important, no?, que coincidisca. Està fins al 22 d'octubre. Fins al 22 d'octubre, però com no, com bé dius, per a mi era importantíssim que en aquestes dates on la gent està al carrer poguera gaudir ja no sols de la diversió i dels concerts que puguen hi haure, sinó també de la part de cultura i sobretot una exposició d'art. Perfecte. Pues, o sigui, matisos d'inspiració explorant la bellesa del món. Fins al 22 d'octubre en la sala Collales de Gandia. Demà pel matí i per la vesprada de 5 a 8. Aprofiten aquest ambient de fira per a empapar-se de cultura. Ausias, moltes gràcies. Un plaer estar aquí, gràcies per la visita i a disfrutar de la fira, no? Igualment, moltes gràcies i un plaer haver estat així amb vosaltres. Gràcies, Ausias, un abraç. Seguim i anem a donar pas a Sandra. Bueno, esta passarel·la no para, en este pont no para de passar gent perquè, com hem dit, com estem dient, ja estem en la fira i festes. Bona vesprada. Tenim així una família de Gandia, mare i fill, com es diuen? Jo Patri. Jo Carlos. Heu anat ja a la fira? Sí, sí. Veniu de la fira, no? I veniu de la fira d'atraccions. Heu muntat alguna ja? No, avui no. Avui volíem només jugar per agarrar un peluche.
Muy peluche. Y las atracciones de mano. De más, en esa mix. Y ahora ya parlen tú, ¿alguna actividad, alguna programación musical, teatro de carrer, algún espectáculo que no aneu a perdre? Pues no ho sé, porque estaba pegando una miradeta al llibret, pero seguro que el diumenge algunos cuantos caurán, delicias del carrer. Es decir, es disfrutar, ¿no?, del ambiente que hay al carrer, sobre todo. Sí. Puchar a las atracciones, pero también disfrutar de todas estas actividades y toda esta programación que tenían per tota Gandia. Molt bé, está molt bé, molt d'ambient. Y voy a mi cita a pegar una volteta ara per l'esprada para ver el ambient. Después a seguir, ¿no? A descansar, sí, un poquet y a seguir. Hombre, claro, que el fin de semana es llarg. Pues a disfrutar de este cap de semana. Vale, gracias. Así es, a disfrutar. Y yo, penao perdre detall, es que yo creo que dorm amb este llibre. Así está la programación completa de la Fira de Festes de Gandia. Y es que no vull perdre detall, només acaba este directe, que serà al voltant de les 9 i mitja, me'n vaig de cap a empapar-me de totes les activitats. I és que és l'oferta, te la trobes passejant pel carrer. Este matí, el tío de la porra, les bandes del tío de la porra han estat els protagonistes. Hem estat ahí en directe, en l'arribada a la plaça Major, en la concentració de la una també a la plaça Major, i com no, la visita de les bandes als col·legis. El nostre company Marc Oliva ha acompanyat a la banda que anava al col·legi ABC. Ens hem desplaçat fins a un dels col·legis per a veure l'arribada d'una de les bandes del Tío de la Porra, per veure com els que ara manen de la ciutat trauen a tots els xiques del col·legi per a començar la Fira i Festes de Gandia. Evidentment, així els protagonistes són les bandes i els més menuts i les més menudes que, evidentment, volen començar la Fira i Festes, com elles tres. Hola, com esteu? Molt bé. Teniu ganes de que comenci la Fira i Festes? Sí. A veure, conteu-me, què és el que més, cada una lo seu, què més vos agrada de la Fira i Festes? Què és el que més t'agrada a tu? La fira. Les atraccions? Sí. I a què vas a muntar? A un poquet a tot. Un poquet a tot? Bueno, pues això és molt. A tu, què és el que més t'agrada? Tot. Tot? Tant les atraccions com tots els espectacles i tot, no? Tot. Bueno, i tu, conta, què és el que més t'agrada a tu? Les atraccions. Ja saps a què vas a pujar? Sí, a moltes coses, a tot. A tot el que pugui? Sí. Bueno, i el Tío de la Porra vos agrada? Tots els anys ve? Jo crec que alguna vegada podríeu eixir vosaltres del Tío de la Porra. Sí, jo crec que sí. Tens ganes d'eixir del Tío de la Porra, tu? No sé. Bueno, pues anem a passar-ho superbé, això sí, no? Sí. Pues muchas gracias, a disfrutar. Vale. Estem amb un equip periodístic que prepararà per a fer preguntes també al Tío de la Porra. Vosaltres sou els periodistes de l'ABC? Sí. Què aneu a preguntar-li al Tío de la Porra? Aneu a preguntar-li quant de temps té el Tío de la Porra. El que costa preparar-se, no? Sí. Vosaltres, vos està costant molt preparar-vos per a ser periodistes. Voleu ser periodistes de major? Sí. I anar així en una càmera i tot? Más o menos. Vale, pues ahí teniu el Tío de la Porra, pregunteu-li.
Evidentment, volíem parlar amb el tio de la porra d'esta banda, Sènior. Molt bon dia. Molt bon dia. Bueno, com d'emocionant és arribar als col·legis i veure la cara dels xiquets. Pues mira, és tan emocionant que el tio de la porra no té un personatge de ser adult o ser xiquet. El tio de la porra és un personatge per a qualsevol edat. Completament d'acord, la veritat és que tots estem molt involucrats i sentim, no? Se'ns posa la pell de gallina quan sentim el tio de la porra tant des de dins com des de fora. No solament a vosaltres, sinó a mi mateix, el tio de la porra, porta els pèls, vamos, ni en un iso, eh? Boníssim, la veritat que boníssim. Bueno, molts col·legis aneu a visitar ara, no? Sí, ara toca encara ens queda un llarg recorregut, però anem a fer-ho en la mateixa energia que en el primer centre que hem anat. Perfecte, pues a disfrutar i a començar la Fire Festa. Moltes gràcies. D'aquesta forma tan divertida i sense saber massa bé qui està més emocionat, si els propis membres de la banda o els xiquets i xiquetes, dona inici la Fira i Festes de Gandia. Amb este rebombori, amb este soroll i amb estes ganes de festa, podem dir que ja estem a la Fira i Festes de Gandia. Ara és moment de que tots els xiquets i xiquetes s'enisquen del col·le i comencen a gaudir de la nostra festa. Fira i Festes de Gandia. Tenim 23 graus i és que se sap. És el que té l'estiuet de Sant Miquel. Per cert, felicitats a tots aquells Miquels que avui celebren el seu sant. Falten 6 minuts per a les 8 de la vesprada. La Fira i Festes de Gandia és una festa segura. I si no, que li ho pregunten al nostre convidat. Ell és el comissari principal en cap de la policia local de Gandia, José Martínez Espasa. Molt bona vesprada, José. Hola, bona vesprada. La Fira de Festes de Gandia és una festa per a la massificació de Jequeria ben segura i ben tranquil·la, no? Sí, podem afirmar-ho tranquil·lament. La veritat és que esta és una de les festes principals de la nostra ciutat i, evidentment, la policia local de Gandia està preparada per abordar-la en les condicions que requereix una festa com aquesta. I bé, hem preparat ja un dispositiu ben ample que no només arranca avui, perquè la gent lògicament sap i entén que quan s'inauguren les festes ja portem dies de preparació, de dispositiu, de ja reforços de seguretat, senyalitzacions, plaques temporals de retirada de vehicles i, per tant, avui s'inauguren, però nosaltres ja portem més d'una setmana treballant en elles. Així és. Comissari, s'entén, no? El tall de carrers puntuals, més freqüents de cara a la Fira de Festes, quin mal de cap per als conductors. Però treballo de valent per a que el trencar la normalitat trastoque el més possible, no? Afecte el més possible a la ciutadania, perquè a més a la ciutadania s'afegeix els que venen de fora. Claro, això té, diguem, la doble vessant de, per una banda, les festes requereixen de la utilització d'un espai públic que, evidentment, llevem, no? I per a nosaltres és important que els residents puguen trobar les alternatives més fàcils a estos dies més senyalats i, per tant, intentem retirar el menor número de vehicles possibles, intentem tallar els carrers i fer vies alternatives i, sobretot, que estiguen informats, no? A través de les nostres xarxes i que ells ho coneguen. I, per altra banda, intentem fer fàcil la festa a les persones que em visiten. El turista, pues, lògicament, també té que tindre clar els pàrquings on poder deixar el cotxe. Evidentment, nosaltres recomanem que es vagi a peu, que es disfrute de la ciutat a peu, que és com es pot veure realment l'ambient dels mercadets i dels diferents llocs que n'hi ha pensats per a aquestes festes, però, lògicament, també intentem facilitar el màxim d'informació a aquelles persones que es visiten de fora. Comissari, són les segones fires. Vostè ve de Dénia, professionalment parlant, en la seva anterior destinació. La segona experiència en la Fira de Festes de Gandia és agradable, no? Hi ha que deixar-se dur per l'ambient que hi ha al carrer i dona gust veure. És un esforç, sí. Un sobreesforç per a la policia local, però dona gust, no?
Sí, perquè per a nosaltres és part de la nostra essència, no participar. De fet, este mateix matí, en la entrada de les bandes del Tio de la Porra, tota la nostra unitat de proximitat ja ha acompanyat a les bandes fins a la plaça Major. No? Per a nosaltres és important formar part d'esta festa i, lògicament, l'esforç l'acompanyem, no? per a que isca tot bé. I a nivell individual meu, pues sí, són les meves segones festes ja, sí. Es veuen ja des d'un punt de vista diferent, però des de luego en il·lusió i com el primer dia. Sí, ja com de casa, podríem dir, no, exacte. José? La relació de la policia local amb esta casa, el Grupo Radio Gandia, és més que estreta, de forma ràpida. La policia local t'escolta la setmana que ve, dijous, estem en Hoy por Hoy Gandia Magazine, Llei de Protecció Animal, que ahir va estar en vigor. És un dels temes, veritat, de forma resumida. Exacte, jo penso que és un dels temes interessants que els nostres oients i a la ciutadania en general es va interessar en total seguretat i, per tant, jo trobo que és un tema destacat per a que la ràdio servisca d'informació a la ciutadania, no? Que és el nostre principal objectiu. Perfecte, doncs pues ahí estarem. Comissari principal de cap de la policia local de Gandia. Moltíssimes gràcies per la visita. A seguir treballant i a seguir disfrutant de la Fira i Festes. Moltíssimes gràcies, a vosaltres també. Gràcies, adeu. Sandra, endavant. Parlem sempre, no?, amb la gent que passa per este pont, que ve de divertir-se de la Fira d'Atraccions. I per això estem també amb Pepe Esteban, que és el president de l'Associació d'Industriales Feriantes de València. Buenas tardes, Pepe. Hola, buenas tardes. Bueno, me contaba, ¿no?, que ya es un habitual en Gandia, desde hace muchos años lleva aquí montando atracciones. Sí, bueno, yo aquí cuando era pequeño yo empecé a venir aquí en... Hostias, bueno, vengo a tener 55 años, vengo aquí a Gandia ya, por lo menos. Y seguimos viniendo, bueno, es una feria de aquí de Valencia que vengo muchos años y, bueno, me gustaría venir por lo menos hasta que ya deje de venir aquí a la feria. O sea, que habéis montado en diversos espacios de Gandia, ¿no? Sí, cuando yo era pequeño montábamos en la Plaza Elística, luego pasamos a una plaza, luego detrás del ambulatorio y aquí llevaremos montando, pues, 36 o 37 años, creo. Y en todos estos años entiendo que han habido cambios, se han incorporado novedades, habéis visto un poco la transformación de la Fira y Festes de Gandia. ¿Este año con qué novedades habéis llegado? Pues de aparatos grandes ha venido el Togan, que es un gran aparato de mayores, y el Gigan XXL, que es el palo este que se ve desde aquí, aquel grande, pero todo para mayores y para niños tenemos de todo, tenemos escaletri, tenemos lo clásico de la feria. Es una feria que hay de todo, Gandía es una gran ciudad y tenemos de todas las atracciones de lo mejor que ahora mismo hay en España. O sea que hablamos de un público infantil, pero también un público más adulto, ¿no? Para todas las edades. Sí, bueno, tenemos para todas las edades, que Gandía es una feria que hay de todo para que todo el mundo pueda ir y pasárselo bien. Hay una gran feria montada en Gandía. Y en tu caso, ¿qué atracción proporcionas para que la gente disfrute? Yo tengo el escaletri de niños pequeños, tengo el dragón y luego tengo la Casa del Miedo. Tengo tres atracciones aquí que ya vengo, bueno, lo que os digo, muchos años. Y muy importante también destacar este día sin ruido, que en el, bueno, día con ruido reducido, ¿no?, ¿qué ofrecéis? Sí, este año es el día 5 y el día 12... para que todo el mundo pueda ir y no tengamos ruido en la feria. Es un día que así todo el mundo puede venir, y los niños mayores, y sea un día tranquilo que puedan pasear por la feria todos los niños a gusto. Porque al final el objetivo es este, ¿no? Divertir, que todo el mundo se divierta en la feria. Pues sí, la verdad es que sí, que lo pasen bien. Aquí en Gandía hay una gran feria y tenemos una gran feria montada. Eso ya muchos años. Es para mí la mejor feria que hay aquí en la comunidad valenciana. Es una gran feria. La mejor feria, la de aquí, la de Gandía, lo han escuchado. Muchas gracias. Venga, gracias a vosotros. Hasta luego. Bueno, la veritat és que jo crec que és una travessa, és un clàssic, parlant amb Pepe Esteban com a representant del col·lectiu dels industrials ferians que arriben així cada any a la Fira Festes de Gandia.
Parlem ara, podem dir que és membre de la família de Grupo Radio Gandia, la clínica Vitaldent. Amb nosaltres, la directora de Vitaldent Gandia, Alejandra Rodríguez. Alejandra, muy buenas tardes. Hola, buenas tardes. Feliz Festes de Gandía. Bueno, tú no eres de aquí, pero llevas ya muchos años aquí en sí, Gandía. Sí, llevo ya 16 años aquí en Gandía. 16. ¿Sabes la maravilla que es lo de la Feliz Festes una de Gandía? Una maravilla, la disfrutamos todos y mucho, deseando que llegue este día, que llegue el día del tío de la porra, que los niños disfruten, que salgamos todos a las calles. Sí. Así es. Bueno, Vitaldent, Gandía, ¿cuántos años en la ciudad ducal la clínica? Pues aquí, prestando servicios en la ciudad, llevamos más de 20 años. Más de 20 años aquí en la ciudad, en Gandía. O sea, ya una larga trayectoria, tenéis mucha experiencia, que eso es señal de confianza para el cliente, ¿no? Por supuesto, hemos atendido ya a varias generaciones de pacientes, son más de 29.000 historias clínicas las que tenemos, y eso, lo dicho, a padres, a hijos y a nietos. Y tú disfrutando, ¿no? Disfrutando de ver a varias generaciones pasar por tu clínica. Los vamos viendo crecer. Sí, así es. Sí. Especialidades, porque estamos hablando del mundo de es importante, antes de eso, la oferta, ¿no?, de especialidades. Pero notáis, Alejandra, que cada vez la gente es más consciente de la importancia de tener una dentadura sana, de cuidar los dientes, ¿no? Hay mayor conciencia. Sí, por supuesto, esa cultura está cambiando, porque obviamente hace 50 años la gente no se cuidaba la boca. La gente tenía un diente mal y se lo quitaba y ya está. Eso sí. Ha cambiado, por suerte eso ha cambiado. Incluso ahora la tendencia es mucho a buscar la estética dental, cosa que antes solo se buscaba la funcionalidad y ya está. Ahora cada vez evolucionamos más y a la estética dental. Sí. Se está tratando mucho la estética dental. De forma resumida, variedad de tratamientos y posibilidad de financiación de cada uno de los tratamientos. Sí, por supuesto. Hacemos tratamientos totalmente personalizados y con una financiación al consumo que ponemos a disposición de todos los pacientes para que se puedan adaptar esos presupuestos a todos los bolsillos y a todas las economías familiares, obviamente, que es importante. Así es, que el gasto no sea excusa. Sí. Alejandra, gracias por la visita. Pues nada. Y a disfrutar de la Fire Festes. Muchísimas gracias a vosotros. Clínica Vitaldent, en buenas manos. Sí, en buenas manos. Y de confianza. Así es, gracias. Gracias. Seguimos al 3, uns consells publicitaris y continuem a més xerraetes i més continguts en este segon especial de la Fira i Festes de Gandia. McDonald's en Gandía, frente Carrefour, te ofrece su local climatizado y su nueva terraza con zona para juegos, donde disfrutar de un buen almuerzo, comida, merienda o cena. Aprovecha y utiliza nuestros puestos de recarga eléctrica para tu coche. También Macauto a tu disposición. Pero si lo que quieres es disfrutar de unas vistas al mar con tu comida favorita, ven a McDonald's Gandía Playa. Local con terraza para llevar y a domicilio en Paseo Marítimo Neptuno 39. Tú eliges. McDonald's Gandía o McDonald's Gandía Playa. ¡Te esperamos! Detrás de todo restaurante hay una historia de pasión y sabor. En Restaurante Casa Julia llevamos más de 15 años cocinando nuestras mejores paellas para ti. De habas y alcachofas, de coliflor y bacalao, arroces caldosos, platos de temporada acompañados de entrantes. Postres de los que nunca fallan. Disfruta de la gastronomía mediterránea en un ambiente familiar y acogedor en el Grao de Gandía. Productos de la huerta valenciana y de la lonja directos a tu mesa. Ven a probar las recetas más conocidas de la Safor en Restaurante Casa Julia. Reservas en nuestra web. Restaurante Casa Julia. Ven y repetirás. ¿Quieres sacarte el carnet de conducir? En Autoescuela Marcos lo tienes fácil. Tenemos todos los permisos de conducción con los mejores precios. Permisos con todo tipo de motocicletas, coche, camión, tráiler y autobús. Ven a conocernos y disfruta además de tus tests online. Y si eres conductor profesional, en Autoescuela Marcos tenemos todos los cursos que necesitas para el desarrollo de tu profesión. Cursos CAP y ADR, tanto para la obtención como la renovación. Todos los meses. Cursos bonificables para las empresas. Recuperación de puntos. Carretillas elevadoras. Autoescuela Marcos.
Abad Sola 45, Gandía, 96-286-9878, info@autoescuelamarcos.com. ¿Quieres un hogar confortable este otoño? Enrique Roset, en calle Carmelitas 11 de Gandía, te descubre las opciones de climatización de General y Daichu. General es sinónimo de fiabilidad y profesionalidad y destaca por su alto nivel de confianza. Daichu da bienestar gracias a sus sistemas de aerotermia que proporcionan aire acondicionado, calefacción y agua caliente con ahorros de hasta un 70% en la factura energética. Confía en el instalador de confianza Enrique Roset, recomendado por General y Daichu, y disfruta del confort en tu hogar. Calle Carmelitas 11, detrás del Ayuntamiento. Vente, vente por 20, vente, precio pa' siempre, vente. Fibra y móvil 12 gigas por solo 20 euros. Precio para siempre. Adamo 20 por 20. Llama gratis al 1600. O entra en adamo.es. Tu fibra está aquí. Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consultas sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjo, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates. Previa reserva, Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar. Teléfono 962-802087. Agrosafor, la solución a sus tierras y a sus cosechas sanas. Buffet Libre Aquarium en la primera línea de la playa de Gandía. Gran variedad de arroces, pescados y carnes, frituras de pescado y ensaladas de todo tipo, helados y postres caseros, especialistas en grupos. Buffet Libre Aquarium, en primera línea de playa de Gandía. Paseo Marítimo Neptuno 88. Más info en el 658-2581. Somos los de siempre con una calidad suprema. ¡Te esperamos! El Asombro Garden Grill abre sus puertas en 2018 con una oferta gastronómica diferente en la playa de Gandía. Nuestra especialidad son las carnes maduradas a la brasa con denominación de origen y completamos nuestra carta con entrantes elaborados, ensaladas y postres caseros. Apostamos por productos de primera calidad que, tratados con mimo y bien cocinados en la parrilla, dan un resultado inmejorable. Ven a disfrutar de nuestros platos en un acogedor comedor interior o, si lo prefieres, come en nuestra terraza entre árboles centenarios. Es perfecta para las noches de verano. El Asombro Garden Grill, un equipo comprometido para que disfrutes desde que cruzas nuestras puertas. Carrer Senil, número 21, Playa de Gandía. Reservas al 666-15-78-68. Bicicletas Rally, la marca americana con más de 38 años en el mercado, aterriza en Europa. Diseños y estilos únicos con componentes de primeras marcas. Mountain bike y eléctricas. Encuentra tu bicicleta Rally en todas las tiendas de ciclismo. Busca la más cercana en eurorally.com y en El Corte Inglés. Ahora también puedes visitarnos en nuestras instalaciones del polígono de Palma de Gandía, enfrente de la Renault. 400 metros cuadrados de exposición donde podrás elegir entre más de 20 modelos con todos sus colores y tallas. Bicicletas Rally. ¡Súbete al cambio!
estem així de nou en este segon directe especial Fira Festes de Gandia, així en Telesafor, la seva televisió. Són les 8 i 12 minuts, tenim més continguts, més entrevistes, i ara li dono pas a la meva companya Sandra. Endavant. Continuem. Això cada vegada va plenant-se de més gent, cau la nit, això cada vegada està més bonic que la Fira i Festes, però nosaltres continuem amb nous convidats, en este cas amb Alessandro Durso, el director artístic del festival de curtmetratge Curtoons de Gandia, un festival originario de Italia, pero ya muy consolidado en la ciudad. Sí, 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 gracias a vosotros primero. Sí, el festival llega de lejos, tiene una historia de 11 años en Italia. Yo me mudé aquí desde hace 8 años con mi familia y mi festival, y desde entonces estamos aquí. Inmediatamente el Ayuntamiento, la Generalitat, el campus de la UPV me han apoyado y seguimos aquí con la edición número 19, que será del 19 al 22 de octubre al Teatro Serrano. ¿Y alguna novedad que nos puedas desvelar de esta nueva edición que tenemos dentro de poquito ya? Sí, sí, claro, claro. Primero, ya estamos aquí en el paseo con la caseta de Curtoons para dar todas las informaciones, la venta anticipada de las entradas. Una de las novedades es que hemos consolidado este año el Curtoons Gaming Party, que es 3 días en el Teatro Serrano para jugar a videojuegos conectados con pantalla grande de cine. Entonces se puede jugar en una pantalla gigante, en un sillón con Dolby Stereo, y además tendremos muchas consolas, muchos juegos, eso para 3 días. Y también sorteamos una Nintendo Switch OLED edición Zelda, y esto para la parte gaming party. Y como siempre, nuestros invitados, que este año son la artista Chaoko, Albaricoque e Itzpoli, que son chicas artistas del dibujo, que son estrellas de las redes sociales. Y los largometrajes, tenemos Spider-Man cruzando el multiverso, El castillo ambulante de Miyazaki, One Piece, Mary and Max, muchísimos eventos dentro de los 3 días. O sea que tenemos 3 días dentro de poquito, ¿no? Del 19 al 23 de octubre. Unos días para disfrutar de los cortometrajes de animación y de muchas actividades que traerá este festival. Sí, claro. Y además tenemos un taller de origami, juegos de mesa, el taller de plastilina para familias. Cada año hacemos un taller de plastilina para familias, para padres con hijos, donde haremos este año unas figuras de plastilina con los padres y los hijos, y se lo llevarán a casa. Una cosa súper interesante para jugar con plastilina, que es un material súper guay, pero en casa se pega por todas las partes. Entonces, es bien poder jugar en un lugar que no es propia casa. Una programación muy variada. Sí, sí. No nos lo perderemos. Muchas gracias. Gracias a vosotros. Curtoons.es es la página web. Ahí se pueden comprar las entradas, y aquí en la casita del paseo. Gràcies. Moltes ofertes que tenim a la ciutat de Gandia, però ara estem en Fira i Festes de la ciutat ducal. En moments de la crisi, fa vora 13 anys, se'n va fer les Amèriques. Ha tornat perquè la terreta tira molt. La veritat és que està al capdavant com a director general CEO d'una empresa potent, com és Bicis Rally. Amb nosaltres, el director general CEO d'esta empresa, Germán Mañús. Germán, molt bona nit. Bona nit. Bueno, gràcies per esta visita en esta Fira Festes de Gandia. Bueno, jo crec que no t'ho perds, no? No m'ho perc. Fa anys que no he pogut vindre. Fa anys que no he vingut, però bueno, la veritat és que tenia moltes ganes de viure el moment este. Bueno, fa vora 13, 14 anys te vas a fer les Amèriques. Va ser exactament, comences en Panamà. Exacte. I has tornat així. Una experiència més que enriquidora. Impressionant. Sí, jo vaig començar per Venezuela, i de Venezuela vaig passar a Panamà, i bueno, vaig estar en la meva empresa com a informàtic molts anys, fins que vaig trobar un client que era Bicicleta Rally, que és una multinacional de ciclisme que té fàbriques en tot el món, i me van fitxar de director de l'empresa en la condició de portar-la a Europa. I així estem. Bueno, una bona condició, no? Sí. Estàs en el polígon des de fa vora un any, no? En el polígon de Palma de Gandia. Has dit una multinacional.
Sí. De fet, que té més de 40 anys d'experiència, crec, i està en 20 països. Sí, està en 20 països, és molt forta en Amèrica, és, podria ser la segona marca més forta d'Amèrica, de tota l'Amèrica, i així en Europa fa un any que vam muntar la fàbrica en Hongria i distribuïdora així en Espanya, per tota Europa. Parlem d'un empresari emprenedor i t'agrada el risc, perquè és tota una responsabilitat. Sí, jo no sóc l'empresari, sóc el director de l'empresa. Però bueno, formes part. Però sí, forme part perquè, claro, el projecte, el primer que el té que creure és el que està, el que ho fa, no? Entonces, jo li vaig parlar en el amo de la marca Rally, li vaig dir que obrira en Espanya, que jo volia tornar a Espanya, que la terreta tira molt, sí. I entonces ell va confiar en mi i, per supost, sí que hi ha un riesgo, i més sí. Conforme estan les coses, però bueno. Bueno, una coseta, Germán. Esteu ahí patrocinadors de la Run Cáncer, sí. Que tindrà lloc el pròxim dia 15 del mes d'octubre. És correcte. I sou com a patrocinadors, entre tots els dorsals va sortejar-se una bicicleta vostra. Exacte. Valorada en 1.000 euros. És correcte, és correcte. Sí, nosaltres, en tots els events que tinguin que veure... el càncer és algo que ens causa molt de respecte i sí. Que creguem que les empreses deuen de col·laborar. Nosaltres, este any, a part de patrocinadors, hem posat una bicicleta valorada en 1.000 euros, 1.000 i algo euros, que se sorteix, com bé has dit, se sorteja en els números de dorsals. O sigui, que no necessites anar a córrer, simplement... És el tiquet de la rifa. El tiquet de la rifa, exacte. Fantàstic. La veritat és que dona gust estar parlant d'una empresa compromesa sí. Amb Coret, ese compromís social, així és que agraïm. Bueno, això és festa. Això és festa. Això és festa. Això és València. Així és, que no falte la pólvora. Germán, gràcies. La representació gràcies, de l'empresa Bici Rally en el polígon de Palma de Gandia. Palma de Gandia. Senyal de confiança. Qui vulgui una bona bici, que vagi allí, que trobarà tot el nivell que vulgui. El nivell, sí. Això, nosaltres fabriquem des de xiquets fins a professionals. Perfecte. Germán, gràcies. Ja has disfrutat de la fira. Hala, la fira, el foc i festes. Gràcies. Gràcies. I al so de la pirotècnia donem pas a la nostra companya Sandra Albert. Mireu que ganes! Tenim per ací un grup d'alumnes del British School que tenia moltes ganes de vindre a la fira, no? Ara a veure, per ací anem a preguntar. Em digueu el nom i l'atracció que més vos agrada. Inés, la olla i la aladeta. Jimena, la olla i la aladeta també. Ara, per ací... Eliseo, el rocket i la olla. Rodrigo, el rocket i la olla. No sí? Algú més vol contar-me quina és l'atracció que més li agrada? La olla. La olla i la aladeta. Vingueu per ací, que si no, no eixim a la càmera. La Noa, la olla i la delta. Bueno, així estàvem contant-me, ja contant-me Noa, així ja venien votant d'alegria perquè han vingut, són un grup d'alumnat del British School i veníeu juntets, no? Una coseta. La mejor celebradora del cole és Miss Chloe, ¿vale? Vale molt al professorat, no? Tot l'alumnat. Ara a disfrutar de la fira i de totes les atraccions que m'heu dit. No? Però se n'aneu votant, també? Sí. A veure, anem. Bueno, tornem, com no, la xicalla no pot estar, deixar d'estar present en aquest especial Fira Festes de Gandia, perquè la veritat és que els menors de casa s'ho passen bé, però jo crec que els adults també, tota la família al complet. Televisió, ràdio, Telesafor, Ràdio Gandia 7, xarxes socials i web. Qui s'encarrega de les xarxes socials i de la web? L'Homas Web és una pista. L'acompanya Anna Llopis. Anna, molt bona nit. Molt bona nit, Dani. Faltava jo per així. Així és. Bueno, ha sigut arribar i has començat els coets. Ha sigut una casualitat. Una casualitat. Com és la pirotècnia? Bueno, web, telesafor.com, radiogandia.net, xarxes socials com a Ràdio Gandia, Grupo Ràdio Gandia, Telesafor, és important estar en les xarxes socials i tens a web, aplicacions també, és a dir, completo.
Exacte, Dani. A banda de ràdio i tele, bueno, estem molt presents en la web i xarxes socials perquè avui en dia qui no mira el mòbil, no, per a informar-se? Jo crec que ho fem tot el món. El primer que fem, no agafem el mòbil, mirem a veure. Pues sí, estem en, tenim la web de Ràdio Gandia, tenim la web de Telesafor i també les xarxes. Ens poden trobar en Facebook, en Twitter i en Instagram, tant de Ràdio Gandia com de Telesafor. És una novetat que acabem de crear l'Instagram de Telesafor, sí. Així que tot el món a seguir-nos, que ahí trobaran els vídeos i els programes que fem. Ahí estan els textos, les notícies escrites, els vídeos en quant a televisió i els podcasts, és a dir, els àudios de tots els continguts que s'escolten en Ràdio Gandia 7. Que n'hi ha molta gent, no? Que opta per això. Hi ha moltíssima, moltíssima gent que escolta els podcasts perquè pot ser que en el moment que fem els programes, Dani, no ens poden escoltar. Clar. I després per la nit, quan estem tranquil·lament en casa, diuen, vaig a veure què ha dit Dani avui en el Hoy por Hoy Magazine. Sí. Mira, ens escolten per, en els podcasts. També estan disponibles en l'aplicació web, no sols en la nostra web. I és moltíssima, moltíssima gent la que ens escolta online. Bueno, avui és divendres, ahir dijous no vam poder tindre lo más web perquè anàvem repletos de contingut, però podem fer un rànquing de les notícies més... Podem fer un rànquing, si pot ser ràpid, ho fem així en la televisió. Especial lo más web. Especial lo más web, avui en televisió. A veure, este mes, fem el rànquing mensual, val? Este mes hem tingut en la pàgina web de Ràdio Gandia un total de 286.000 visites. Que són moltes i venen des de... Per del costum d'agobiar-te, tenim un minut. Val. I venen de 175.000 usuaris. I les notícies més llegides, val, pues ha sigut la quinta notícia més llegida, la plaça Castell de la platja de Gandia deixarà de ser zona acústicament saturada. Ajá. Que era una notícia que estaven esperant també els comercials d'allí. La Policia Nacional deté a un professor de la Safor acusat d'agredir sexualment a una alumna. Una medida urbanística pionera que va permetir crear un nou hotel a la platja de Gandia amb 16 altures. La segona notícia més llegida, la Guàrdia Civil desmantela una plantació de marihuana amb més de 500 plantes. I la notícia més llegida del mes, Dani, amb 123.000 visites, la policia investiga la troballa d'una cama i una cadera en estat de descomposició a la platja de Gandia. Una notícia un poquet... Molt negra, sí. La veritat és que sí. Anna, gràcies per la visita i sé que vas a tota la família cap ací, cap allà. Sí, he fet un paronet per a saludar-te. Perfecte. I bueno, per a dir a tots els espectadors que ens poden trobar també online. Perfecte. Anna, bona fira. Bona fira. Gràcies. Adéu. Tio de la porra, anem a veure alguns dels millors moments de les bandes del Tio de la porra d'avui. Ahí està. Nos, José Manuel Prieto, com a alcalde de Gandia, delegue en cadascun de vosaltres la missió d'anunciar per tota la ciutat que comencen les nostres festes. Aneu i feu partíceps als gandians i gandianes i als nostres visitants que comença la Fira i Festes de Gandia. Pel poder que m'otorga la tradició, prenc la porra i declare que amb totes les bandes recorreré els carrers i places imposant la meva llei, que no és altra que obligar a tothom a gaudir de les seues festes patronals. Recorden que són 7 bandes més la banda infantil les que passaran per esta plaça de l'Ajuntament, tant ara com en la trobada de bandes de la 1, de les 13 hores. Per així passa també el de la banda.
La lluna il·lumina esta primera jornada oficial de la Fira Festes de Gandia i és que estem molt ben acompanyats amb esa lluna plena. Hem vist el tio de la porra, les bandes del tio de la porra, i és que estem parlant d'una figura que fa, crec que fa un parell d'anys, va complir 150 anys d'història. Associació Cultural El Tío de la Porra de Gandia. Ese es el nom de l'entitat que treballa per a fomentar, promocionar i treballar en esa difusió del Tío de la Porra. I les persones que s'acompanyen representen a esa associació. Mònica Richard, molt bona nit. Mònica. Bona nit, moltes gràcies per convidar-nos. Un plaer. Misa Miñana, què tal? Molt bona nit també. Bona nit. El Tío de la Porra, bueno, és un, ja forma part de la vostra família. Associació Cultural El Tío de la Porra de Gandia, comenteu-nos entre els dos. Voleu traure més suc, més profit, en tots els sentits, al Tío de la Porra, no? Entre els dos. Sí, volem... La figura és única al món i volem traure-li el màxim partit, col·laborar per traure el màxim partit que puga tindre aquesta figura per a la ciutat. Perquè estem parlant de concret coneixement, estudi i promoció. Esteu ja rematant la Constitució com a associació oficialment i a partir d'ahir jo crec que teniu clar quines són les línies de treball, no? És molt ampli el treball que voleu fer. Exacte, el Tío de la Porra és la nostra figura, pues, podríem ser és el rei de la fira, no? És la figura més internacional i única con forma de Vicent i sí que tenim diverses línies pensades, pues, per això, per promocionar, per estudiar i per acabar de donar-li l'impuls a la figura que ja té, no? Que avui estàvem comentant que és una figura que és al carrer i emociona, la gent s'emociona de veure-lo passar, i inclús arriben hasta les llàgrimes, no? És algo que a tots ens retrau la nostra infància. Així és. Va néixer, tot això es va collar a motiu del 150 aniversari. Sí. De xerraeta com mig en broma, i allà esteu. Mig en broma, però bueno, vam fer un feeling enorme en tota la banda sènior, i van començar a manejar-ho i està començant a donar els fruits. I han començat perquè una de les bases de l'associació, dels objectius, és col·laborar en altres associacions. I han començat una que està tenint una gran acollida, com és fer en l'associació de fotògrafs de la Safor, sí. en Toni, en Encarna i en Xavi, hem fet unes fotos per a començar a promocionar la figura. I està tenint una gran acollida i és l'objectiu, o sigui, fer més de lo que n'hi ha i ajudar en més de lo que n'hi ha. Exacte, vam tindre la idea, no? de fer, buscar imatges del Tío de la Porra en llocs significatius de la ciutat. Al final hem començat en Port i Platja i la idea és que aquesta exposició dure durant els anys i anem buscant altres llocs emblemàtics cada any. Així no? És. Comentàvem en l'altra entrevista amb Vicent que, per exemple, que el Tío de la Porra arribi on ja arriba la fideuà, com pot ser a Amèrica o a la Xina. Exactament, no? Exactament, clar que sí, clar que sí. Potencial i raons de ser enllà. I jo recordo que en algun any el Tío de la Porra ha estat en Fitur en una sí. gran acollida, o sea, perquè la gent passava, gent de televisions nacionals, vosaltres perquè el coneixeu, però era una figura molt atraient, que a la gent li llamava l'atenció i li resultava curiós i graciós a la vegada. Parant de quitar l'atenció, a motiu de la celebració de la festivitat del 9 d'octubre, el dia abans, el 8, per tercera vegada, sí. Esteu ahí formant part d'aquest convoi per a estar sí. en València, correcte. Que la gent es queda bocabadà, no? Sí, sí, amb els ulls oberts, veiem-vos allà. Li agrada moltíssim. El primer any vam eixir dels últims i el soroll va fer que eclipsaren pobres a la resta d'associacions i de membres d'actes col·lectius. I l'any passat vam eixir els primers de que inaugurava el passacarrer de les comarques vam ser nosaltres. I enguany torna, o sigui que té una gran acollida, agrada en València i clar, meravellós. De fet, recorde el primer any, no?, que ens van tindre en la plaça de la Verge separats i podríem haver estat tocant pues, com 20 minuts, la gent fotografiant, fer fotos, sento fent show, claro, i la gent ja, i estos donis en vestits de soldats, però toquen un tambor, però fan risa, però això què és, sí, no? Sí, claro, queda un poc estranyat. La gent, sobretot estrangera, que van molt i dient, però estos què fan, però que graciós, no? Una cosa, es queda un minutet, no de xerraeta, però no sí. vull que despedir-vos sense fer menció a ese èxit que té les ganes de formar part de les bandes de Tío de la Porra, que proposeu a l'Ajuntament que n'hi hagi una segona banda sènior perquè ha hagut més de 250 sí. inscripcions per a sí. participar, no? Sí, i veiem que n'hi ha llocs a la ciutat que, pues, que no s'escolta el Tío de la Porra i una figura tan,
tan important, tan relevant, hauria de tindre, o pensem que hauria de tindre... Sí. Més. És molta la gent, no?, que mos diu que falta bandes i n'hi ha llocs de la ciutat per dinamitzar. Entonces, nosaltres ens agradaria ser ixa banda, no?, que no va als centres escolars, però sí passa pels carrers, sí fa festa en els carrers on no arriben les bandes perquè n'hi ha centres escolars, que és de veres que van un poc col·lapsats, sí. I ja tenen eixa tasca, no? I nosaltres hem de reivindicar ser ixa banda, la dinamitzadora i la del comboi, per dir-ho d'alguna manera. Sí, és. Pues treballo per el tio de la porra i nosaltres estem així per a contar-ho, Mònica. Visa, moltíssimes gràcies. I bona fira de festes. Igualment. A disfrutar-ho. Gràcies. Adeu. Sandra, crec que està demanant-vos pas. Endavant, Sandra. Continuem així, en directe. Continuem a peu de carrer, coneguem a totes aquestes persones que han vingut així a la fira i festes de Gandia. Bona nit. Hola, bona nit. Què tal? D'on vens? Vinc de Piles. I, bueno, presenta el teu nom. Em diuen Lola. I com t'he dit, vinc de Piles. I així a la fira de festes, no?, tenim una programació molt extensa. Què és el que més t'agrada? Què és el que fa vindre des de Piles a Gandia este divendres de vesprada, nit ja, per a disfrutar? Bueno, especialment tota l'oferta cultural que hi ha en aquests moments a Gandia. Hem estat en l'exposició Sorolla, hem visitat el MAGA, que avui per ser fira era gratuït. Hem vingut acompanyant de fora que poden disfrutar de la ciutat en un ambient impressionant, perquè com molt bé estem veient, està ple de gent, no és agobiant. I, bueno, esta nit, música de tot tipus. O sigui que cultura, ambient, però també un poquet de música, no? Perquè n'hi ha que ballar un poquet. Per suposat. I esta nit crec que toca Queen, no? Així que sé que hi ha altre tipus d'espectacles al carrer, n'hem vist un, no? Ara estàvem fent gimnàstica rítmica en la plaça del Prado, així que què més es pot desitjar? Demà tornareu, no?, a seguir disfrutant de la fira i festes de Gandia. Per suposar que sí. Moltes gràcies. A tu. Bueno, seguim nosaltres en este directe. La veritat és que dona gust, no?, veure el riu de gent que entra, que és travessant la passarel·la per accedir al recinte final. I és que fa un no res, no?, escoltàvem els trons, no?, que era formar part d'aquest espectacle pirotècnic inaugural. Grup de danses Rebombori. Este dilluns van a viure un gran moment. Ens ho conten en representació d'esta entitat. A part el Buixec, molt bona nit. Molt bona nit. I José Luis Mendieta, molt bona nit. Molt bona nit. Què passa el dilluns, el dia de Sant Francesc de Borja, en aquesta jornada i quan? Comenteu entre els dos. Pues ese dia ens van reunir en el retorn de la col·legiata, Paco Lloret, i que volia que donar-li un poquet més d'alegria a la professora de Sant Francesc de Borja. I entonces ens va dir que si podíem ballar-li als puestos que paraven, que era en el Palau, li farien allí una oració i tal, i quan giraven el sant, nosaltres ens posàvem a ballar. Després aniríem a l'escola Espies, el mateix, ens posarem a ballar, i després aniríem a les Clarisses, on estava allí l'abuela i tal, i ens posarem allí a ballar. És una novetat nova, sí. Anem a fer la prova. Si resulta que això li dona més ambient a la professora, pues estupendo. I que seguisca. Estem parlant d'aquests espais que estan relacionats amb el que és la vida del patró de Gandia, Sant Francesc de Borja. Una gran responsabilitat, no, José Luis, per al grup? Bueno, sí, la veritat és que sí, però ens agraden els reptes. Lo important és fer coses noves. Estarem en els llocs Borja i serà per als Borja i el poble tornarà a ballar als Borja. I estarà bé. En quant a les peces, teniu clares ja quines són les que van a interpretar-se? Ballarem, el primer ball serà el copeo d'un tenient, després serà ballarem el bolero de Castelló i després també ballarem el ball de quadre de Benigani. Ahà. Estava mirant la programació, quan està previst per al dilluns, a quina hora? Es comença la professora a les 8. Quan es comença la professora.
a les 8, és, així està, processó en honor a Sant Francesc de Borja, és pels carrers del centre de la ciutat. Recordem, quant de temps com a grup de danses vosaltres treballant? A veure, com a grup farem 10 anys. 10 anys. I antes érem un altre nom, però ara com a grup farem 10 anys. Que anem a celebrar-ho, que ja no sé si te'n recordes, que van vindre, ens vas entrevistar. Entonces, bueno, és una cosa nova i cada volta el grup vol fer coses noves, pagant dia, i que la gent vinga, s'apunte, que balli amb vosaltres. Així és, perquè se parla d'una tradició important, que no només, també parlem de la indumentària, de la vestimenta, banda claro. De la, dels balls, és a dir, que és una recuperació històrica important el que feu. Sí, realment, jo pensem que sí. Nosaltres vestirem com sempre, segle XVIII, XVII, XVIII, que és la indumentària que solem utilitzar, però entre altres coses es balla un copeo, i el copeo és una peça que ve de Mallorca i que si no fos pels Borja no estaria en el repertori, perquè quan es van expulsar els moriscos, el Borja i la relació que tenien el senyor de Mallorca va fer que portaren la gent que es va establir sobretot en Benialí, en la zona de Guidalacat, fins on tenien. I el copeo és un ritme d'ells que és molt ràpid i nosaltres el que hem fet és fer-lo, bueno, no nosaltres, en les zones valencians d'aquella època, quan els mallorquins es van transformar en valencians, van així baixar és. El ritme i nosaltres veiem a un ritme molt més senyorial, molt més tranquil, i hem volgut recuperar això, igual que l'altre, que és de Benigànim, això és territori Borja. L'únic que ens hem escapat ha sigut en el bolero, però és que el bolero és el ball de senyorets, és el ball de gall, i el farem en Maria Enrique, que són realment ahir, doncs, bueno, ahir farem un és ball de mestre, que es diu, és ball de perfecció. Part de la nostra història, portar la tasca de recuperació que feu, grup de dansa Rebombori. Amparo, José Luis, moltíssimes gràcies per la visita. Dilluns, en la solemne processó, ahí estareu i un al·licient més per a disfrutar de la claro solemne sí. processó. Gràcies i bona fira. Moltes gràcies. Gràcies. Seguim nosaltres, uns consells publicitaris, no se vagin, que tornem de seguida. Ferragut Moda. Trajes de ceremonia para graduaciones, bodas, bautizos y cualquier evento que quieras ser el mejor vestido. Tratamiento personalizado. Pantalones, americanas, camisas, de grandes marcas como Pertegat, Tito Bluni, Chamab 7.0. Helly Hansen, exclusiva en la Safor. Deja que nuestro equipo te vista como mereces. Ferragut, 250 metros de moda a tu disposición. Estamos en Carrer del Duc Alfons el Bei 24, de Gandía, frente a Palacio Ducal. Teléfono 96-287-1161. Fontanería Baldo. Somos una empresa fundada en 1997. Nos dedicamos a los servicios del hogar. Fontanería, albañilería, pintura, instalaciones de gas. Tenemos todo lo que necesitas para la reforma de tu vivienda. Financiamos hasta 4 meses sin intereses. Disponemos de una exposición de más de 300 metros cuadrados ubicada en Avenida de Valencia 66 Gandía. Fontanería Baldo. Somos lo que estás buscando. ¿Te gustaría dormir bien y despertar cada mañana sintiéndote renovado y libre de dolores? ¿Imaginas una vida sin estrés ni ansiedad constante? En Heidi Flower podemos ayudarte. Nuestros productos de CBD son la ayuda que estabas esperando. Con nuestras cremas, aceites, geles e infusiones podrás disfrutar de todos los beneficios que el CBD tiene para ofrecer, como los relajantes, calmantes, antioxidantes, antiinflamatorios, etc. Descubre la calidad de nuestros productos CBD. Ven a Heidi Flower y comienza a disfrutar de una vida de bienestar. Visítanos en Paseo Marítimo Neptuno 65, en la playa de Gandía. También puedes visitarnos en nuestras redes sociales para estar al día de nuestros productos y ofertas. Búscanos en Instagram y Facebook, @ Heidi Flower Gandía. No esperes más y cambia tu vida hoy mismo.
¿Sabías que la mayor empresa fabricante de hornos de leña tradicionales está en el Real de Gandía? Si quieres disfrutar del auténtico sabor de la cocina tradicional, entonces necesitas un horno de leña de Hornos de Leña. Fabricamos hornos de leña para particulares y profesionales de forma totalmente artesanal con características que los hacen únicos. Además, ofrecemos nuestra amplia gama de hornos de leña, los mejores accesorios para aprovechar al máximo tu horno y mucho más. Y no te pierdas nuestras increíbles barbacoas de obra para que disfrutes al máximo de tu terraza o jardín este verano. Es hora de cumplir el sueño de tener un horno de leña tradicional. Te esperamos en nuestra fábrica en Real de Gandía, en el mismo polígono del Real, y puedes visitar nuestra web hornosdeleña.com. No dejes pasar esta oportunidad de hacerte con tu horno de leña o barbacoa. Hornos de Leña, cerca de ti. Ahora Hyundai Auto Almenares, Hyundai en Gandía y Denia. Somos tu concesionario exclusivo para la Safor y la Marina. Configura el vehículo que estás buscando. ¿Gasolina o diésel? ¿Híbrido o eléctrico? Tú eliges. Encuentra tu Hyundai favorito en Auto Almenar y llévatelo con entrega inmediata y 5 años de garantía sin límite de kilometraje. Mantén tu Hyundai como el primer día en nuestro taller oficial. Nos encontrarás en la entrada de Gandía junto a la policía local en Gran Vía Castell de Bairén 5. Hyundai Auto Almenar. Restaurante Iris y Salva Gastrobar. Somos diferentes y nos gusta lo que hacemos. Las mejores recetas de cocina mediterránea elaboradas con mucho cariño por profesionales con más de 30 años de experiencia. En nuestro gastrobar apostamos por materias primas de primera calidad. Trato cercano y familiar. Disfruta de nuestras vistas al mar mientras degustas nuestros platos, arroces, paella, la fideuá de Gandía, ensaladas, ostras y mariscos, nuestros entrantes con sello propio, Iris y Salva Gastrobar. En primera línea de playa de Gandía, Paseo Neptuno 94, reservas al 96-284-2070. En el restaurante La Parrilla abrimos todos los días de la semana con desayunos, comidas y cenas. Con nuestra carta, menús desde 15 euros y nuestras raciones cuando tú quieras. Ven a La Parrilla y disfruta de nuestras terrazas con tu familia y amigos, de nuestros deliciosos arroces secos y melosos, paellas, arroz a banda, arroz con bogavante, sabrosos menús, menú del día, menú de arroz, menú degustación, menú de picaeta, menú vegetariano o a la carta, como tú prefieras. En el restaurante La Parrilla todos los productos son de la mejor calidad, carne, pescados y marisco. La Parrilla, desde 1983. La pasarela que accedís al recinte final, ya veuen cómo está de gom a gom. Y es que en este primer día oficial de la Fira de Festes de Gandia, ningú es vol perdre ni un minut, què dic un minut, ni un segon de la Fira de Festes de Gandia. És que falta temps per aprofitar, per empapar-se de tot el que passa al carrer, que aquesta és la particularitat de la Fira de Festes de Gandia, que el carrer és escenari de molts, molts atractius. Ella no es vol perdre la Fira de Festes de Gandia des de 2023. Ha estat ja en l'acte inaugural, es quedarà fins al dilluns, crec, la ministra de Fusions de Ciència i Innovació, Diana Morán. Diana, molt bona nit. Bona nit. Bueno, exalcaldessa de Gandia, també en aquesta trajectòria política. Ha sigut acabar la sessió de votació en el Congrés dels Diputats, agarrar carretera i cap a Gandia per a disfrutar de la Fira de Festes, no, Diana? Sí, bueno, jo avui tenia una feina important que fer aquest matí en el Congrés, però després ja me n'he fugit. Enguany m'he perdut el tio de la porra i me sap molt greu, però vinc de vibrar amb aquest espectacle d'inauguració
I, bueno, el que tu estàs dient, no? La ciutat bullint, com sempre, així que contenta d'estar a casa. Diana, este matí hem estat en directe, com sempre, tant en l'arribada a les 9 com la concentració a la 1 en directe, ací, en Telesaport, per a portar a les cases ese ambient del Tio de la Porra. No ha estat vostè, però ve que les mans porta part del Tio de la Porra, no? Me l'acaben de regalar per el carrer. Ha vingut una dona, me les ha regalat, hem fet un selfie juntes i, bueno, vaig a posar. Perfecte, per a fer ese homenatge al Tio de la Porra. Diana, és important vindre. Bueno, el 23 de juliol va vindre a exercir el dret al vot, però des d'aquest moment fins ara alguna escapadeta ha pogut fer a la terreta, no? Sí, el primer és dir que jo soc de Gandia, continuo sent de Gandia, i és de veres que hem tingut uns mesos un poc complicats, fins i tot per a poder fer vacances, perquè després de les eleccions ja vam tindre que constituir el Congrés dels Diputats, però sí, clar, jo sempre que puc m'escape perquè la meva terra a mi m'aporta l'energia que necessita i la felicitat que necessita. I el dilluns, el dia del patró de Sant Francesc de Borja, vostè tindrà un paper fonamental, com és en representació del govern de l'Estat espanyol, en l'acte cívic, fent un homenatge a dos col·lectius que s'ho mereixen de valent. Totalment. L'alcalde de Gandia ha tingut molt una bona idea, perquè com que s'acaba de declarar per part del Ministeri de Turisme la Festa de les Falles de Gandia com a festa d'interès turístic nacional, que vull posar en valor que sols hi ha 20 festes declarades d'àmbit nacional així a la Comunitat Valenciana i dos d'elles són de Gandia. Ara, les falles s'han sumat, però en l'any 2019 també es va reconèixer a la Setmana Santa. I de manera molt encertada, en les festes anem a honrar, no?, a tots aquells ciutadans i ciutadanes que fan Gandia, que fan les festes, que fan la fira, en definitiva, que fan que aquesta ciutat brilli. I en el nom del govern d'Espanya em fa molta il·lusió, també em fa molta il·lusió perquè d'alguna manera jo quan estava d'alcaldessa vam començar aquests expedients i veus com ara acaben en bon port, acaben en el reconeixement merescut, així que sí, en nom del govern d'Espanya felicitaré a Gandia. Així és. Bueno, vostè és fallera, no?, de la Comissió del Prado, crec. Jo soc fallera de la Comissió del Prado i també vaig eixir moltes vegades amb traje deixat, perquè bueno, jo de xicoteta eixia amb traje deixat. Primer de samaritana, que n'hi haurà gent que recordarà les samaritanes que anaven, després de caputxina, i de cofrade i de fallera. I després ja de major sí que me n'he anat més cap a les falles, però bueno, m'encanten les dues festes. Aprofitarà tot el que puga, bona cosa, és ambient de fira, perquè el dilluns ja torna, se'n va de Gandia el dilluns. El dilluns tornaré perquè el dimarts tinc de nou obligacions amb el Consell de Ministres, però he vingut perquè tinc una obligació major, inclús que està per damunt de la meva il·lusió per la fira, que és que han vingut els meus nebots i tinc que firar-los. Ah, clar, important. Important. Bueno, ahir va ser el dia de preus populars, el dia 15 d'octubre també preus populars. No coincidís en el calendari, però bueno, s'ho mereixen tot. Però quan ells vulguin, així tenen a sa tia, que per això estan les fires i per això estem els tios i les ties per a firar els nostres nebots. Així és, així és com a tia. Suposo que en el trasllat cap ací, Diana, vostè haurà notat l'estima que té la ciutadania, perquè suposo que la reconeixen, la pararà, m'acaba de dir que li han regalat les ulleres i el nas, li han demanat un selfie. Això és d'agrair, no?, que la reconeguen, que la paren i que li demostren l'estima. Totalment. La primera vegada que vaig vindre en fires, perquè jo vaig entrar de ministra un 21 de juliol i vaig vindre en aquestes fires ja, i vos tinc que confessar que no vaig poder dormir en tota la nit de l'estima que em va fer arribar la gent de la ciutat. Ha hagut dones que inclús s'han posat a plorar davant de mi per a dir-me que estaven molt orgulloses de mi. Quin orgull tindrà ta mare. La veritat és que Gandia és una ciutat fabulosa, és molt especial. I jo ara que xafe moltes ciutats, Gandia té una particularitat, té una essència. És molt calorosa, molt carinyosa. Sí. I les fires són això, és l'excusa per a quedar amb els amics, per a quedar amb cosins, per a quedar amb la família, per a convidar a la gent que no és de Gandia.
és una excusa perfecta, en definitiva, per a tornar a abraçar-nos ara que ja podem, gràcies a superar la pandèmia, que ho hem passat molt mal. Així és. I Diana, ja no el vull llevar ni més temps, perquè sabem que té una agenda molt apretada, però clar, estem parlant de la Fira de Festes, que això són tradicions, però ens obrin de records, no? També, aquesta tradició de la Fira de Festes de Gandia, des de menudets, com anem creixent, en contacte amb la Fira de Festes de Gandia. Sí, de fet, Daniel, jo recorde que va haver de repente un canvi de model de fira. Va haver de repente un... De fet, hi havia molta gent de Gandia que en fira se n'anava de Gandia. Se n'anava i aprofitava aquest dia de festa per anar-se'n a València o el que siga. I amb aquest canvi de model, i un model obert al carrer, amb el que tot el món, en qualsevol condició econòmica, pot eixir i gaudir d'una festa que està viva, que és popular, que està feta per a tots els públics, per als més menuts, per a la gent més gran, de repent es va convertir en una cita que ningú vol perdre's. I de repent va passar la gent d'anar-se'n a convidar els amics. I això jo ho recordo, aquest canvi de model de fira que encara funciona de quan era menuda. I la veritat és que quan vens així eres la xiqueta a la que tren del col·legi el tio de la porra el dia com avui, i això no se'n va mai del cor, aquest batec del tio de la porra que es queda ahí com a batec del teu propi cor. Això ja no l'ho lleva ningú. Diana Morant, ministra de Funcions de Ciència i Innovació, moltíssimes gràcies per atendre'ns, trobar un ratet, un huequet en la seva agenda en esta visita a Gandia i a disfrutar de la Fira de Festes. A vosaltres, i enhorabona per estar a peu de carrer i portar la fira a través de la televisió a la gent que no puga vindre a gaudir-la, però al que sí que puga, el convidem a vindre. Sí, sí, que xafe la ciutat d'aquest dia que hi puga. Una abraçada, Diana, gràcies. A vosaltres. Gràcies. Seguim nosaltres. Sandra, endavant. Sí, Dani, bé, estava escoltant que parleu precisament del que estic fent jo, no? Xafar el carrer i conèixer tots aquests espais que hi ha a la Fira de Gandia. Ara anem a parlar, no?, de la plaça del Mosset, d'aquest espai gastronòmic, i tenim així a una persona que ve, no?, de la plaça del Mosset. Com et diuen? Marc. De Gandia? Sí. I quin ambient t'has vist per ahí, per la plaça del Mosset? Muy bueno, la verdad. Y la comida también muy bien. Sí, sols vindre cada fira, sí, és un espai des que més t'agrada de la fira. Sí. Sí, la verdad está muy bien y la comida no está mal, está buena. I a banda de la plaça del Mosset, atraccions, espais culturals, teatres, al carrer... Al carrer sobretot. Solen agradar-te, no?, les actuacions que s'organitzen en els diferents carrers d'ací de la ciutat. Sí, la verdad que sí. Tenim una gran varietat. Sí, así es, la verdad que está muy bien, todos los años salimos a ver. I el tema de les atraccions, no sé si eres de pujar o més de passejar l'ambient. El passejar. No t'agrada molt pujar, no? Ja no, ja soc major. Bueno, pues a disfrutar del que queda de fira, que encara queda molt. Gràcies, adeu. Adeu. Seguim nosaltres, rebem més visites en este set que tenim ací a peu de carrer, a l'accés i sida del recinte final de Gandia. Cada vegada hi ha més ambient, molta gent que ix al carrer per a disfrutar i estem en el primer dia. Queden molts dies de Fira Festes de Gandia i moltes visites, responsables polítics que volen aprofitar aquest ambient per a disfrutar-ho, per a passar-ho bé, com és el cas de la portaveu adjunta en el Congrés dels Diputats de Compromís Sumar, Àgueda Micó. Àgueda, molt bona nit. Hola, molt bona nit. Un plaer estar així amb totes vosaltres. Nosaltres encantats de rebre visita, d'omplir el piset, que diem. I en representació del grup Compromís Més Gandia, primer tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Gandia, Alicia Izquierdo. Alicia, què tal? El vas quedar en ganes de ahir de mes. És que vam fer la preinauguració i tu i jo ja diem, encara no estem en la fira, demà comença la fira. Ah, sí, d'ahir. I avui teníem que tornar, que avui ja estem en fira. Parlem en coneixement ja de causa de la Fira de Festes de Gandia. Àgueda, vostè és de l'Olleria, sí, però jo suposo que la Fira i Festes de Gandia ja la coneixerà, o almenys l'haurà parlat bé d'ella. Sí, no, he vingut moltes vegades perquè l'Olleria està a prop i perquè la gent de Compromís de Gandia sempre ens convida, i la veritat és que és un espai per a compartir amb la família, amb els amics,
és una festa popular, en realitat, que jo crec que representa molt bé el que som les valencianes i els valencians. Sí. Alicia, veiem si ahir ja hi havia un calfar motors, avui ja Gandia està que esclata i això no fem més que començar. Dona gust veure l'ambient de Gandia així. Te recordes que ell avançàvem que el temps anava a acompanyar, on anàvem a tenir un bon cap de setmana i que teníem, és això, bueno, l'esperança que anara molt bé al sector econòmic, a l'hostaleria, al comerç en general. Ahir encara no teníem els mercats oberts, avui damunt hem començat les exhibicions esportives al carrer i es nota moltíssim. És de veres que ahir hi havia un ambient festiu ja bastant interessant per a ser prefira, però jo crec que la gent tenia ganes de fira. Jo crec que avui no n'hi ha ni una terrassa en una taula buida en este moment. Clar, bueno, estava mirant ara, 23 graus és el que marca ara, que la cosa està bé, no?, per a l'època de l'any en què estem. Àgueda, important també com a, des del nivell polític, des de l'àmbit polític, no?, en el Congrés dels Diputats, però no perd aquesta connexió amb el nostre territori, amb aquestes tradicions, en aquesta implicació al teixit, que acaba de comentar l'Alicia, que estan les terrasses plenes. És important el que genera una tradició com puga ser la Fira de Festes de Gandia. És importantíssim i jo crec que bueno, per a un projecte polític valencianista com el nostre, portar la veu valenciana a totes les institucions, però també explicar en valencià, perquè ara ja ho fem al Congrés de Diputats en valencià, ja era hora, qui som, com són les nostres festes, quina és la nostra forma de relacionar-nos i com, evidentment, en un país com el nostre, on fa bon oratge que la festa sigui una festa de carrer i que, efectivament, la gent passeja i se ho passa molt bé compartint aquest espai de carrer i aquesta festa popular, crec que és molt característic del País Valencià i crec que Gandia, d'alguna forma, forma part de l'epicentre del que és la festa i del que representa ser valencià o valenciana, no? I per tant, pues un plaer estar ací donant-vos suport i sempre tenim a Gandia en el cor. Jo no sé si ja han anat a... Encara no han creuat el pont. Encara no han passat la passarel·la. Encara no han passat la passarel·la. Però aneu a creuar per a disfrutar del recinte final. Sí, clar. Hem anat als mercats, hem anat a veure les exhibicions. Venim de fer ara mateix l'acte oficial d'inauguració. Sí, l'espectacle d'inauguració. Sí, sí. Hem fet l'acollida dels Ducs de Gandia i l'espectacle piromusical. Jo crec que realment, bueno, a mi realment m'ha emocionat. Estava molt xulo. Ja l'he dit a la regidora de Cultura, també la tenia al meu costat, que li donava l'enhorabona per l'organització, per la música triada, han sigut grups valencians, és a dir, grups del País Valencià, era una cosa també que volíem destacar. Jo crec que ha quedat molt bé. Ha sigut un acte popular obert al públic, que era també el que es buscava en aquest acte inaugural de la Fira i Festes. Alicia, per al pròxim any, en la concentració de les bandes del Tio de la Porra, d'estarà queda... No sé si ha viscut en algun moment vostè... No. Aquest moment no l'hem viscut encara i just avui, com estàvem a Madrid en el Congrés, no he pogut vindre, però l'any que ve, sense falta... Anotar-ho en l'agenda. Primer dia de la Fira Festes, anar a veure la concentració de les bandes del Tio de la Porra. De la Porra, sí. Bueno, doncs moltes gràcies, perquè sabem que l'agenda és molt apretada i volem que disfruten, que aprofiten aquesta Fira Festes de Gandia, aquesta visita i que torneu, perquè qui tasta repetís. De Fira i Festes de Gandia. I tant que sí. Àgueda, Alicia. Gràcies a Telesafor, ja ho saps, sempre, per seguir en directe totes les festes de Gandia, estar sempre al costat de l'Ajuntament, de la ciutadania i de tot el món. Així estem sempre per a contar-ho, i si és festa, encara més. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Gràcies. Seguim nosaltres un bloc de publicitat i de seguida seguim a més coses. Fins ara. Restaurante Las Brasas te ofrece a partir de las 8 de la mañana almuerzos populares. Podrás degustar tostadas, bocatas del mejor embutido a la brasa, panceta, nuestro figatell, los mejores torreznos. Y para comer y cenar, prueba nuestra variedad de tapas, platos a la carta, carnes de maduración. Todo un paraíso gastronómico. Nuestro local, con dos plantas y terraza, te permitirá disfrutar de diferentes ambientes. Nuestra cocina no cierra. Parkings públicos, cercanos y gratuitos. Ven a visitarnos a la Avinguda del Grau 65 de Gandía. Mm.
Mazda CX-5 desde 230 euros al mes con 6 años de garantía, 3 mantenimientos y un año de seguro gratuito incluidos. Mazda CX-5, el único SUV con alma de roadster. Más información en Mazda.es. Fira y Festes de Gandia. Continúen disfrutant. I ahí está la imatge que comprova de tots i cadascun dels moments de la Fira i Festes de Gandia, la gent al carrer per a trobar-se la festa segons va caminant. I així, per exemple, estic jo mirant en el llibret de la programació de la Fira i Festes de Gandia que hi ha un escenari com és la plaça del Mosset que inclou diversos concerts. La plaça del Mosset, que està així, en la plaça Tirant. Sin comentarios, d'ací no res, i estan amb nosaltres. Els presente Quique Benavent, Miguel Catalán i Santi Tudelà. Molt bona Hola, bona nit. Compartiu el micròfon els dos com a vostres germans. Bueno, que ja està a punt de començar el vostre concert a les 11:15 més o menys. Correcte. Ací davant, en la plaça del Mosset, inaugureu ese escenari musical, no? Un any més. A veure, estem contents per ser sempre els primers en inaugurar-ho i per donar un poquet de divertiment a tota la gent recordant el temps de quan teixíem tots en el pop espanyol. Així és. Suposa que dona gust, no?, tocar a casa, perquè vosaltres ja sou reincidents, podríem dir, en allò de donar concerts, de fer bolos, però dona gust, no? I en un context com és la Fira de Festes, encantats de la vida, no, Miguel? Sí, nosaltres fem concertets un poquet més privats, som un conjunt de 3 persones, en acústic, i quan ens donen l'oportunitat de tocar en aquest tipus d'escenaris, pues sempre això és una meravella. Ah. I mai desaprofitem l'oportunitat. Així és. Bueno, Santi, jo no sé si això de ser els primers és que obriu l'escenari del passat Mosset. És responsabilitat o dir no, perquè nosaltres som els primers, ho donem tot, i qui vinga darrere que intenti arribar al nivell. A ver, nosotros nos encanta empezar las ferias dándolo todo. Nosotros tenemos un problema y es que no sabemos amenizar. Nosotros tiene que ser todo a saco o nada. Y somos de todo a saco y dijeron, viernes, empieza la feria, a saco. De cabeza. Eléctrico, a tope. O sea, poner toda la carne en el asador. Toda, absolutamente. Si vamos, vamos a full. La ponemos siempre, ¿eh? Siempre la ponemos. Siempre la ponemos. Bueno, y lo demostráis, lo demostréis cada actuación. Y por ejemplo, Strong People, ahí esteu en casa. Siempre, ya muchas vegades parlant amb gent responsable de la organización, como pueda ser Silvia Riera, es comenta siempre, es que ya no son teloneros de, ahora eren, han sigut Revolvers, ¿no? N'hi ha molta gent que diu, sí, benvinguts Revolver, per exemple, però jo vaig a veure sin comentarios. És a dir, esteu ahí, no amenitzant, com acabo de dir, no de teloneros, sinó que sou... A veure, tots els anys ens diuen. La veritat és que en això som humils i no volem creure. Quan ho diuen, diu, pues, gràcies. Sí. Però la veritat que sí que hi ha gent que diu, no, he venido a veros a vosotros. I m'ho ha de dir, ostres, pues, agraïts, no sé, que dure. Sí, no podem pensar en una altra cosa. Quants anys porteu com a 5 comentaris, més o menys? Vam començar en el 2018. 2018 vau començar. Sí, una xicoteta oportunitat que m'ho vas donar de fer en un restaurant i a partir d'ahí... Strong People. Bueno, i Strong People sempre, però era una cosa més com a una cosa puntual. Sí. Nosaltres ja de per si ja tocàvem junts sempre, pues, en qualsevol menjar familiar o tot això d'amics, ja tocàvem la guitarreta, el caixó, cantàvem. Ens vam veure, diguem que la eixida del grup com a tal va ser a partir d'això, de donar-nos una oportunitat en un restaurant, ens vam veure, ens vam començar a contratar per events tipus batejos i bodes. Esteu estes des del principi, no? Sí. Membres fundadors de Sin Comentarios. Passen el micro a Santi. Santi, Sin Comentarios, el nom. Sin Comentarios, pues yo te lo explico rápido. Eso era tocar, bajar y decir, ¿qué os ha parecido? Sin comentarios. Pues ya está, sin comentarios. Bueno, directamente. Eso era una expresión positiva. Sí, sí, positiva. Para vosotros, claro, vamos, positiva. Os habéis salido sin comentarios, claro, y os quedasteis con eso. ¿Hubo debate o no? Nada, nosotros, ¿sabes cuál es la ventaja que tenemos? Que aparte de tocar juntos, somos grandes amigos. Somos amigos de pandilla.
O sea, esto nace de la paella de los domingos. Es decir, sí. Bueno, ellos son músicos de siempre. Quique es el batería de 24 dioptrías de toda la vida. Miguel, desde que era muy niño, tocaba en 8 sentencias de muerte. Yo, lo de cantar, lo heredé de mi padre, que ya cantaba a los 60 en un grupo, los Kellers. Y, pues tío, pues cantas bien, pues podíamos hacer un grupo, pues venga, y hasta aquí. Ah, y hasta aquí. Bueno, hasta aquí. Y lo que queda, imagino, y lo ¿no? que queda, sí. Porque la idea es haber been good desde Fasting Kind, según Baudi Mes o Mes, para quedarse. Esa mientras es la, idea. La gente le guste y nos aguante, nosotros encantados. De momento, pues no tenim fetges, la gent mos agarra, fem molta festa privada, pas cumpleaños, la gent se ho passa bé, i la veritat, lo que t'ho has dit, de moment a quedar-nos, i lo que vulguen aguantar-nos, per nosaltres estem preparats per donar molta garra i caña. Nosotros lo pasamos bien, y yo creo que la manera de alguna manera, ese modo de pasarlo bien, creo que lo transmites de alguna manera, la gente lo pasa bien, nosotros también, fenomenal. De eso se trata, ¿no? Si disfrutáis vosotros sobre el escenario, eso se transmite al público. Y supongo que ya para rematar esta charla, porque hay pruebas, supongo, que tenéis que hacer a las 11 y cuarto en Plaza del Mosset, sin comentarios, no se puede perder. No es que si pasen, pero así, que vinguen a postes a por el concert de inauguración vindran. De la Plaza del Mosset. Pero, ¿qué debo oferir ahora a las 11 y cuarto? De manera resumida, repertori... La mejor música del mundo. Bon titular, m'agrada. 80-90 i lo de ara. I lo de ara. I un guiño de lo de ara, en elèctric. Perfecte. Ahí obriu el ventall. Sempre estem provant coses, sempre estem provant. Això és intel·ligent. Bueno, pues Santi, Quique, Miguel, moltíssimes gràcies. 5 comentaris. Podeu anar a fer les proves. Ja heu sopat, no? A veure, però encara no. Vale, perfecte, pues rapidet, no mos llevem més temps. Gràcies. Molt agraït. Adéu. 5 comentaris a les 11 a la plaça del Mosset. I Sandra, digues. Dani, pues estic molt ben acompanyada, perquè tot i que estem parlant amb tota la gent que va passar, no, que ve a la fira, hem tingut la sort de trobar-se amb un dels premis del grup Radio Gandia, el Premi a la Trajectòria. Juan Miguel Lloret, bona nit. Pues bona nit i primer que res, un agraïment molt gran per a tot el grup Radio Gandia. Enhorabona. Bueno, jo crec que un premi molt merescut, perquè has estat en tots els àmbits, no? Sí, el premi jo crec que ho tenen que dir els demés. Jo crec que en els àmbits que s'està i se treballa és per una ciutat de Gandia, no molt més per el premi, no? I per tant, el premi és algo benvingut i com som humans, doncs molt agraït. Clar, parles de la ciutat de Gandia, jo crec que és important destacar que eres el director del Preventori Infantil, no? un lloc on es treballa per tots els xiquets i les xiquetes per ajudar-los, no? Sí, bueno, allí sóc un voluntari més, el que passa és que algú té que ser el director, no? I estic a disposició del Preventori pel que faci falta. També tinc l'acompanyament de moltíssima gent que, com el coneix, pues també redunda en benefici del Preventori, no? Però res, un voluntari més, a on me criden allí estic i a l'hora que em criden. Que sempre s'ha de treballar en conjunt, no? en un grup. I a banda, estàs parlant de molts àmbits importants, però també has estat per ahí clavat en el tema de l'esport. Sí, jo he sigut una persona que ha fet esport tota la vida i que després, quan m'ha tocat veure l'esport, pues, també ha col·laborat en el que he pogut. Iniciarem una associació que era APLEC, per a tractar d'ajudar al deport, a l'esport en Gandia, i en aquelles esports que ens han cridat i ho han necessitat, ahir hem estat. Jo crec que un premi molt merescut, però ara vaig aprofitar, ja que el tenim així, per a preguntar-te, Fira i Festes de Gandia, algun pla que no pot fallar? Bueno, ja no som xiquets, no? Però la veritat és que es fa molta festa al carrer, i simplement venint a Gandia la festa està en les teues mans, no? Veurem també alguna actuació i tenim també per a un teatret. I esta nit, música Plaça del Mosset? Bueno, esta nit, primer que tot, m'heu pillat, no? Perquè efectivament me n'anava a sopar, no?
però content de col·laborar sempre en Ràdio Gandia, perquè Ràdio Gandia també és un espaiet de ma casa, també col·labora moltíssim en totes les iniciatives que ha tingut en l'esport, en la Setmana Santa, en el preventori especialment, per tant estic molt a gust així i el temps que estic així no és un temps perdut, és un temps guanyat. Nosaltres sempre molt contents també de treballar amb tu i vaig a seguir preguntant-te de la fira perquè és el que estem, no? A de la fira d'atraccions. Com tenim aquest tema? Ahir jo ni m'acoste. Soc una persona en què aquest tipus d'activitats m'assusta. I més avui en dia, que són activitats... Els cavallets era el meu, que no em marejava, però en qualsevol altra activitat, la veritat és que m'entra un sofoco. Si s'han de moure, que siguen la música, no des d'altres espais. Sí. Moltes gràcies, a disfrutar. Sandra, a vosaltres, i torne un agraïment al grup Ràdio Gandia per el premi i per tota l'ajuda que rebem en tot el que necessitem. Moltes gràcies. Un plaer comptar amb tu sempre. Moltes gràcies. Bueno, la veritat és que molta estima cap a José Miguel Lloret. Artes aéreas, Cetonia, inspiradas en el mundo animal, insectos, voladores y colores brillantes. Este parán de un de los espectáculos al carrer en esta Fira Festes de Gandía de la madre Espiracle. ¿Quién son Espiracle? Ya veo en la imagen. Ellas son Marta Ferrer y Lucía Iborra. Marta, Lucía, muy buena nit. Buena nit. Gracias por acompañarnos, es un placer. Espiracle, dilluns próximo. A la una i a les 5 i mitja de la vesprada, en el passeig... Bueno, conteu vosaltres. A on estareu i què fareu? Entre les dos. Diso tu, si vols. On estarem? Pues estarem en el passeig i anem a fer un espectacle de circ contemporani. Ah. Que, bueno, nosaltres fusionem un poquet les acrobàcies aèries en un poquet de teatre físic, un poquet de clown, un poquet de rises i estem les dos ahí. Sí, al final el que volem és mostrar un poquet el que fem també dins d'Espiracle, perquè Espiracle és un espai d'acrobàcies aèries, però també som com una xicoteta companyia de circ que estem ara, que volem compartir aquest art també i estem molt contentes de poder fer-ho així en Gandia. Així és. Parlem d'Espiracle, esteu junt al Col·legi Cervantes, el carrer Lluís Vives, correcte. Esteu en aquest espai, teles, aros, tot això amb dansa, bueno, dansa, acrobàcies, aèries. Crec que la comarca de la Safor sou les úniques. Ahí veiem imatges de lo que és part de l'espectacle que aneu a oferir, com ho he comentat, el dilluns pròxim, al passeig de les Germanies a l'altura del carrer Raussell. És això el que aneu a representar, no? Sí, esta és una part. Ah. I, anem a sorprendre un poquet. Anem a sorprendre un poquet. Sí, parlem d'acrobàcies aèries. Sí. I sou les úniques en la comarca de la Safor. Això, que... sí, estaves dient que també, que a part de teles i aro, que és el que anem a fer en l'espectacle, també en l'espai ara anem a tindre trapeci i pole dance. Que són novetats que anem a fer ara. A partir del mes que ve volem créixer un poquet més i a més volem a introduir noves disciplines aèries. Dins del món del circ, els aeris són una de les disciplines que pues, podeu vindre a disfrutar ahir dins de l'Espiracle amb vosaltres. Ah, mira, ese és un... Ese és un dels moments, no?, que veniu... Un dels festivals que vam fer... Els nostres alumnes, pues, després de tot el curs aprenent acrobàcies, pues, van fer una... Mira, demà és Sandra. Sí, ahí tenim Sandra, Sandra Albert, la nostra companya. Sí, allí està, companya. En esa faceta desconeguda, sí. La veritat. Però som uns beneficis i sobretot ja que tindre molta disciplina i constància, no?, per aconseguir fer-ho bé. Correcte. La veritat és que al final aconseguixes fer els trucs, els dinàmics, les seqüències i a més és que el teu cos poquet a poquet també és molt agraït aquest esport, perquè està clar que tens que dedicar-li temps i tindre paciència, però al final elles pensaven que mai arribarien a fer això que estàs veient ara mateixa i així és. Ho han fet. Bueno, heu dit, acabes de dir elles, però hi ha alguns xics, a poc va llevant-se ese tabú, no? Bueno, sí que han vingut uns quants xics, sí. Però després és com que estan ahí, però sí que s'atreveixen a vindre i ho proven i diuen, ai, jo és que no sóc flexible. Però de totes també formes... tenim classes de flexibilitat, clar. Que va bé, sí. Per a tot això, món.
que no vale excusa. Yo correcte. Es que no tengo flexibilidad, no puedo ganar. No, eso sí. También treballas dos allí en Espiracle. ¿Molt de temps porteu juntes como Espiracle fent esta disciplina? Como Espiracle sí, portem un anyet i mig realmente. Este es el segundo curs que comencem juntes. Y la verdad es que estem molt contentes en la evolución que hi ha ara mateixa, porque es una disciplina súper novedosa y teníem una miqueta també de por de dir a veure què fem, perquè això a lo millor no sé si a la gent li agradarà, vindrà. I la veritat que sí, que juntes portem un anyet i mig, sí que formamos, ja portem més temps, però tampoc mos coneixem de tota la vida. Que mos ha fet la nostra amistat és de Saeris. Sí. I la veritat és que jo tinc aquesta sort de poder compartir també amb Marta la passió pels aeris, perquè no és alguna cosa tan simple el trobar algú que, vamos, que anem a fer això i tirem i cap avant. I sí a tot. Venedores, sí, perquè nosaltres, abans de començar esta aventura, sí, d'emprendre juntes, nosaltres ens dedicàvem a una altra cosa totalment diferent, que, bueno, que venim de la part científica, que jo era... Sí, això anava a dir, de manera resumida, a veure, veniu les dos d'un món que no té res a veure això, a més, per a fer l'aventura més aventura, tu estaves a la Xina estudiant, ves de la Xina, coneixes a Marta, però tu ves d'un món... Sí. Jo, la meva disciplina real, jo sóc doctora en química analítica. Real està també. Sí. I en el teu cas... Jo sempre he tingut una part artística que ja ara he dit, ara toca fer-li cas a la part artística. I vaig pensar a Marta que li va passar el mateix. Sí. Sí, bueno, jo vaig estudiar enginyeria de disseny industrial i després vaig fer un màster en disseny de producte, però que després... Tots aquests coneixements, vam estar parlant al principi d'emprendre, que tots aquests coneixements també els apliquem a l'empresa que ha estat l'Espiracle. Bueno, pues, ho teniu tot complet, jo crec que Espiracle no seria el que és ara sense les nostres carreres o la nostra manera de pensar, de fer les coses. Això ens ha ajudat moltíssim. Bueno, en l'essència d'Espiracle. Per cert, el dissabte de la setmana que ve feu... Jornada de portes obertes. Perfecte, Espiracle. Pots vindre-te'n a provar-les els aeris, tot. Perfecte. Sí, farem ahí com un express per a que proveu tot el que teníem i vegeu que vos agrada més. Perfecte. No hi ha res, però sí colxonetes, que la gent no s'assuste. Sí, sí. Lucía, Marta, el dilluns a les 13 hores i a les 10:30 hores, Cetònia, el que són acrobàcies aèries, passes de Germania a l'altura del carrer Rossell. Gràcies. Molt per gràcies a tu. Gràcies. Estem a la recta final, però encara tenim cosetes. Volem empapar-vos de l'ambient de Fira Festes, publicitat, i tornem en un tres i no res. ¿Por qué cada año cuesta más tu factura de calefacción? ¿Te gustaría saber cómo ahorrar hasta un 80%? Pues permíteme que te diga que esto es posible con la calefacción renovable. En Ramírez Renovables llevamos desde 1962 a tu lado instalando calefacción. Y ahora, usando energías renovables, podemos conseguir ahorros de hasta el 80%. Vamos a sustituir una caldera convencional por un sistema de aerotermia. Incluso vamos a aprovechar los radiadores que el cliente ya tenía. Esto lo vamos a complementar con una instalación de paneles fotovoltaicos para conseguir la máxima eficiencia y ahorro energético, de forma que con un único sistema vamos a tener calefacción, agua caliente y aire acondicionado. Si estás interesado y quieres una visita personalizada, entra en ramirezrenovables.com y yo personalmente les atenderé. Taller de restauración y decoración Montagut. La tradición más pura junto a las técnicas más avanzadas para la restauración y conservación de obras de arte. Una amplia experiencia, tanto en obras restauradas como de nueva creación para particulares y entidades, nos avalan. Madera, cerámica, restauración de metales, dorados y policromías... En el taller de restauración y decoración Montagut, además, le enmarcamos sus cuadros, láminas, fotos... Amplio muestrario, profesionalidad, marcos de estilo...
artículos de regalo y decoración que darán personalidad y estilo a su hogar. Abanicos de ceremonia, cirios... Somos la tienda especializada en artículos religiosos y ornamentos litúrgicos al servicio de la fe. Rosarios, biblias, medallas, estampas, imaginería religiosa. Taller de Restauración y Decoración Montagud. El arte de la restauración. Avenida República Argentina 38, Gandía. Otoño, estrenamos ropa nueva con descaro. Atrevida. Con estilo. Súper buen precio. Lo tiene todo. Ven y tú serás la más guapa. Ya sabes, Descaro, calle Mayor 56, Gandía. ¿Buscas un lugar donde disfrutar de un buen almuerzo? Restaurante Bar Oasis en Gandía. Almuerzos, comidas, cenas. Restaurante Bar Oasis. Menús diarios, paellas y fideuá por encargo. Ven a disfrutar de nuestros almuerzos, nuestra terraza, trato cercano y familiar. Además, todos los viernes a partir de las 8, nuestras exquisitas tapas. Abrimos con horario de verano de 7:30 a 12 y sábados de 9 a 12. Domingos cerramos. Restaurante Bar Oasis. República Argentina número 2, esquina Plaza España. Teléfono 642-81-2915. Pizzería del Poble. Ven a nuestro nuevo restaurante La Vinguda de la Pau 11, Grau de Gandía, y disfruta de las mejores pizzas elaboradas en horno de leña con nuestra masa fina y crujiente. Todos nuestros productos son de proximidad, dándole a la pizza un carácter valenciano. Cocina abierta durante todo el día. Desde las 8 de la mañana podrás empezar con nuestros desayunos. Tú decides. Ven a nuestro local o pídelas a domicilio por Glovo. Pizzería del Poble Grau. Teléfono 645-429658. También estamos en Plaza Mayor 4 y Carrer Cabanilles 11 de Gandía. Carrer de la Creu 2 en el Real de Gandía. En Bellreguard, Carrer de Pau Picasso 6. Y en la Avinguda Jaume I, 108 de Rótova. Mesón San Rafael informa a sus clientes que abrimos todo el año, con sus menús diarios, sus raciones, pescado frito, frituras variadas, sepia, calamares, verduras a la plancha, sus arroces, paellas y la fideuá de Gandía. En nuestra terraza podrás disfrutar de un trato familiar y exquisito. Y ahora puedes venir a celebrar con nosotros tu boda, bautizo, comidas y cenas familiares y de empresa. Mesón San Rafael. Reservas al 96 015 20 49 y 744 72 81 41. Estamos en primera línea de Playa de Gandía. Os esperamos. Skoda Jorro Import. Vehículos eléctricos. Modelos Enyaq y Enyaq Coupé. Nueva gama de vehículos SUV, Kamiq, Karoq y Kodiaq. Turismos Fabia, Scala, Octavia y Superb. Skoda al completo. Más de 120 vehículos de ocasión con garantía Daswell Auto. Chapa, pintura y mecánica multimarca. Atendemos todas las compañías de seguro. Skoda Jorro Import. Frente Dulcesol. Terretatel, la teleoperadora de la Terreta. Estem a l'Avinguda de València 37, on podràs contractar la teua millor tarifa de mòbil i d'internet. T'atendrem en horari de 9 a 2 i de 4 a 7 de dilluns a divendres d'una forma personal, tant a la tenda com en ofertes de mòbils, fundes i com telefònicament al 96 287 87 87. Online de dilluns a diumenge. A més, ara ja pots contractar les teues tarifes amb una empresa creada per valencians i per als valencians. Restaurante Vikingo. Ven a disfrutar de nuestra auténtica parrillada de carne a las brasas, los mejores cortes argentinos, nuestras tradicionales hamburguesas, sándwich y perritos gigantes. Desde la terraza, contempla las mejores vistas al Club Náutico, degustando nuestras ensaladas y tapas variadas. Restaurante Vikingo. Paseo Neptuno 6, Playa de Gandía. Reservas al 620-7197.
Hola, soy Alejandra Rodríguez, directora de Vital de Gandía, clínica de referencia en esta ciudad con más de 20 años de experiencia. Contamos con 2 salas de espera, 4 gabinetes totalmente equipados, sala de esterilización y sala de rayos X con radiografía panorámica, teleradiografía y TAC. Nuestro cuadro clínico está compuesto por 7 odontólogos y 4 higienistas, cada uno de ellos especializado en cada una de las áreas que tratamos en esta clínica, como son la implantología, la ortodoncia, estética dental, endodoncia y odontopediatría. Mi equipo y yo os esperamos en Paseo Germanías número 45, zona Pirámides, Gandía. Continua lluint de valent la lluna plena. Ja veuen que enllumena la Fira Festes de Gandia, una imatge fantàstica que ens ofereixen els nostres companys tècnics en este directe que ja anem acabant, perquè volem també disfrutar de la Fira Festes de Gandia. Esperem haver contagiat aquestes ganes de fira, aquestes ganes de festa. Sandra, anem a replegant ja, però per a seguir la festa, no? Sí, Dani, això ja va acabant-se. Ha sigut un plaer estar així a peu de carrer, coneguent totes aquestes històries i totes aquestes experiències de tota la gent que ve a gaudir de la Fira i Festes de Gandia. Però jo crec que ara ens toca ja a nosaltres, perquè jo vull pujar a les atraccions, anar a l'espai a la plaça del Mosset. O sigui, hem de fer moltes coses, sinó que sí, anem a replegar, que ja toco. Així és, doncs, Sandra, ves fent camí, que jo arreplegue ja vas de seguida, però no me'n vaig a les mans buides. Volem brindar per esta Fira Festes de Gandia del 2023, que no fa més que començar. De fet, demà dissabte, diumenge, també a partir de les 8 de la vesprada, programació especial amb reportatges de tot el que dona de si les jornades de la Fira i Festes de Gandia del 2023. A on? Així, en Telesafor. Gràcies per la seva companyia i que visca la Fira i Festes de Gandia. Disfruten.